El tinent d'alcalde del districte del Grau, Toni Rodríguez, ha presentat aquest matí el programa de les festes del Grau juliol 2014, acompanyant pel patró major de la Cofraria de Pescadors del Grau, Domingo Ciurana, i per la padrina de la Mare de Déu Blanqueta i Verge del Carmen, Maria Dolores Palonés. Enguany, les festes en honor a les patrones del Grau es celebraran entre l'11 i el 16 de juliol. Des de la Junta de Districte, amb la col·laboració de la Cofradia de Pescadors, les associacions del Grau, hem preparat les festes de l'estiu, les festes que fem en el Grau en l'estiu, preparades per a activitats de majors, menuts, per a tota classe de gent. Vos convide a tots, a Gandia, a la Safor i a tot el Grau, per supost, que col·labore, que entre, que participe d'eixa festa del Grau de l'estiu.